Bueno, el bolet és una cuina super extensa, perquè a part de tot el que seria el bolet fresc que aquí podeu veure, tenim tot tipus de bolet sec i bolet congelat, és a dir, al final tot l'any podem menjar totes les varietats de bolets. Tenim bolets, per exemple, secs, més potents de sabor, amb no tanta cos, que es poden adaptar més per fer una salseta, un guiso o un arròs, o normalment, doncs, tipus de cuina que vulguem més extreure el seu sabor sense tenir por amb la potència, no? El bolet fresc, nosaltres sempre aconsellem, és multitud de versions, però sempre el seu seria saltejat a la planxa o al forn, o si són bolets més prims, jo què sé, per exemple, avui d'exemple us podria donar el camagroc, que és un bolet sense cos, normalment es parteix més de saltejats, no? I llavors, bueno, dins dels saltejats ho podem combinar amb verdures, ho podem combinar amb ou, dins de l'ou podem combinar amb un ou ferrat, amb un remenat d'ou, amb una truita, vull dir que la multitud de coses que podem fer amb bolets és inacabable. Per exemple, a Itàlia hi ha una cultura del bolet brutal, però no del bolet en Catalunya que en tenim 15 o 20 varietats, no, no. A Itàlia doncs, tenen un parell de varietats, un és el cep, que és el famós funghi porcini, que ho fiquen hasta la sopa, vale? però de 15 tipus de bolets no en tenen tanta cultura. O si anem a França, doncs, també tenen molta cultura del cep, de la llengua de bou, de la trompeta, però és que a Catalunya la cultura que tenim de tantes varietats diferents de bolets i tan antigues les receptes, penso que és un lloc únic al món. El bolet, al final, clar, molta gent el fa servir per acompanyar, no? Sí que és cert que la majoria de receptes que tenim al nostre país i la utilització que jo veig la gent és més com un acompanyament, però normalment aquest plat que us deia, per exemple, de fricandó amb bolets, al final moltes vegades a la gent li acaba agradant més la salsa que la pròpia carn. Llavors, entre altres coses, gràcies al bolet, no? És tan àmplia la gamma i tan àmplies les famílies que sempre n'hi han de recomanables, no? El bolet que ja a Catalunya ja coneixem, de bosc, no hem incorporat cap bolet. El que sí que hem incorporat és que potser un bolet que aquí durava 2 mesos la temporada, ara en dura 6. El que sí que hem introduït d'altres cultures és el bolet de cultiu, sobretot d'Àsia. Àsia ens porten anys d'avantatge amb el que seria el cultiu de bolets. El Pirineu ara s'està recuperant l'os perquè l'hem matat, però és que tal com s'està recuperant, ja el volem tornar a matar perquè molesta, els llops igual. Llavors, clar, hem perdut una sèrie de coses que no és que afectin amb els bolets, però també. No, home.